Benvinguts a la segona temporada del podcast Amb molt de gust, format per Cef i la Cao. La Cao ha passat de pares a fills, padrins i nets, mentors i alumnes. I com que avui no poden recrear aquesta experiència intergeneracional, la Cao ens ha ajuntat a dues generacions diferents. Avui m'acompanya la Catina, que és ma mare, i jo sóc en Joan Munà, atleta paralímpic, amb una discapacitat visual. I ara ja que saben que ets ma mare, començarem unes preguntes i la primera és com te trobes, què t'agrada fer, a què te dediques. Pues, bueno, jo soc la Catina, com he dit abans, i me dedico a l'hostaleria. Faig feina a un hotel de fa ja bastant d'anys i me dedico pues, a controlar pues, que l'hotel tot vagi bé, tot funcioni. I el que més m'agrada fer de tot és en l'estiu anar a la platja, que és una de les meves coses favorites, i si ven pues, anar d'excursió. Fer deport també m'agrada molt i estar a l'aire lliure. Seguim amb la segona pregunta. Com creus que l'esport ha influït en la nostra vida familiar? El teu esport ha influït molt en la vida familiar. Ha influït a nivell alimentació, ha influït a nivell de complir pues, uns horaris, de ser molt perseverants en les coses. Alimentació perquè des de que te dediques en el deport d'èlit, pues, l'alimentació que nostra va canviar. Se varen anar les fritures, se'n varen anar totes les coses bones que poden dir o que la gent coneix com a bones, i varen passar pues, a coses pues, més naturals, ensalades, sense fritures, amb vapor, torrat, i bueno, mos ha agradat tant que ja l'hem feta nostra, l'alimentació de l'esport d'élite que és el teu. I canviat també perquè hem vist en tu que has estat tan perseverant en la teva manera d'actuar, has estat sempre una persona que ha complit, passi el que passi, en el que tu t'has posat com a objectiu. És a dir, a l'entrenos, faci calor, faci fosca, faci fred, sigui un dia de festa o sigui un dia del més important de tots, no has deixat d'anar a entreno. Entonces, per nosaltres això és estar sempre, voler aconseguir el que ets i el que has volgut aconseguir, sempre a base d'esforç, sempre amb molt d'esforç. I això a nosaltres ens ha canviat, a tots. Com creus que el fet que sigui atleta paralímpic influeix com a veus, com a persona i la resta de gent? Bueno, que siguis paralímpic o no, no canvia com a persona, és dir, que siguis el meu fill. O sigui, sigui el que siguis, seràs sempre el meu fill i t'estimaré igual. Ara, el fet de que sigui paralímpic du una associació de coses que han passat i això és el que fa que te vegi diferent. Nosaltres t'admiram perquè has aconseguit el que volies i estàs fent per aconseguir el que continues volent. I tenim molt clar que el que tu te proposes ho faràs. Entonces, això sí que ens ha canviat. Jo antes veia les persones més o menys totes iguals, millors o pitjors, més bones o més dolentes, però ara li dono un valor plus, que és aquelles persones que s'esforcen, aquelles persones que lluiten per voler aconseguir, en aquest cas ets tu, pues m'apareixen una admiració. I creus que la resta de les persones fora de la família, per exemple, jo que soc paralímpic, me'ls veuen igual, me'ls veuen com a inferiors, me'ls veuen com a pena, en general? En general jo crec que no. Avui en dia ja les persones i més paralímpiques les veuen amb una admiració molt grossa perquè veuen que hi ha un esforç plus que teniu, que heu tingut primer que adaptar-vos i una vegada que heu tingut aquesta adaptació heu lluitat per aconseguir el que sou. Entonces, jo crec que no, que vos veuen amb una admiració. Me'ls veuen amb bons ulls? Jo crec que sí, que avui per avui sí. Quins consells mos donaries a la gent més jove, pues, de generació a generació, quin consell mos passaries? Bueno, pues els consells avui en dia no rendir-se i lluitar per el que vols.
aunque costi molt, s'aconsegueix. Això és el més important a la vida. I si no s'aconsegueix, pues, tenir il·lusió per tenir un altre objectiu, per lluitar, però si se lluita s'aconsegueix, antes o després. I el teu moment més gustós del dia? El moment més gustós del dia és berenar. Ara, és berenar. Estic tota sola, tranquil·la, berent, antes de començar el dia, m'organís més aviat o més lento, segons. Antes, quan éreu petits, m'agradava més el vespre. Quan ja dormíeu, era el meu moment. Però ara m'agrada els matins. Per què m'has triat avui per venir aquí? I doncs he triat per dos motius. El primer de tots és que ma mare és una persona imprescindible a la meva vida, i la segona que complies tots els requisits per estar aquí avui, que era una generació diferent a la meva, i per aquests dos motius m'ha fet molta il·lusió que compartíem aquesta estona gravant el podcast. Què és el que més te motiva quan te trobes amb un problema a la teva carrera esportiva? El que més me motiva, com bé has dit abans, és complir els objectius, i està clar que per arribar fins a ells sempre, segons la temporada, hi ha més traves o menys traves, però l'important és sempre ser-hi a les competicions importants, arribar-hi. Estar anys on l'estat físic és millor o pitjor, però el que sí que m'he donat compte després de tant d'anys competint a alt nivell és que la persona que sempre està en el final, o millor més prop de lo que ell pensava o més en fora, acaba complint els seus somnis. En el meu cas, com bé saps, hi vàrem poder viure el passat agost a París, en els Jocs Paralímpics, després de 3 jocs, amb més de 12 anys entrenant per aconseguir un somni, que és una medalla, la vàrem aconseguir allà a París, i hi ha hagut moltes traves per el camí, però després de 12 anys aquell dia va arribar i el vàrem poder viure junts. Això sí. Però bueno, la medalla és el caramel final. Però, per exemple, vàrem estar a Brasil i vares tenir diploma olímpic i vares fer diverses proves, que vares quedar quart, i jo la il·lusió va ser la mateixa. Per jo, sí, però bueno, perquè potser són sa mare, sí. Ma mare i me veus allà a l'estadi, i també. Ja només veurem allà, aunque quedi darrer, te fa il·lusió. Bueno, això sí, per suposat, això per suposat. Només has fet d'anar-hi. Però quedar quart, sí. la veritat és que és el primer Sí, la medalla vàrem estar molt contents per tu, perquè sabien que tu eres teu objectiu final és aconseguir-la, i també molt contents, però bueno, el fet d'estar allà dins un estadi olímpic ja és lo más per nosaltres. Com a família sí, però com a esportista ja ho sé. quedar quart és el primer que no té la medalla, que al final és un somni, i només és un metall, perquè tu l'has tocat, i és un metall que pesa un poc i és guapo, però és el somni de tot esportista. Claro. Primer anar a uns jocs, i una vegada que ja has anat en els jocs i tens opcions reals d'aconseguir-la una medalla, no hi ha res més. I va ser un bronze, però bueno, tots sabem que això o la plata, vamos, mos donava igual el color. Exacte, sí, això és vera. Sí. Els passats Jocs Olímpics, que van anar a París, quina sensació te queda d'haver representat Espanya en els Jocs Olímpics? I com hem comentat abans, ja han estat els tercers Jocs Paralímpics, després de Londres i Rio. A Tòquio no m'he classificat, i tornar a París és una il·lusió immensa com a esportista, haver aconseguit després de 8 anys tornar-me a classificar per als Jocs Paralímpics representant el teu país. En el final és la nostra feina entrenar pel fet de que quan arribis a les competicions importants, tant Campionat d'Europa, del món o Jocs Paralímpics cada 4 anys, poder representar el teu país. Nosaltres som, que diguem, com a empleats de l'esport, però que duim, en el nostre cas a Espanya, en la millor imatge possible. Per això també la motivació és tan important, i la motivació, quasi tots els esportistes la tenim tan alta, perquè representam moltíssima gent i ho volem fer de la millor manera, tant per nosaltres personalment, però també per la camiseta i el que representa, que en el final representi el teu país. I alguna experiència que hagis tingut en aquests jocs, que hagis dit, m'he quedat amb això o amb l'altre, que m'hagi estat emotiu o... El que més m'ha sorprendre d'aquests Jocs Paralímpics, i és curiós, és que l'estadi tingués tanta gent a totes les jornades, tant de matins com d'hora baixes, i pràcticament tots els dies. És vera que la nostra jornada, que va ser un divendres a hora baixa, era més fàcil que hi hagués més gent, perquè és un divendres a hora baixa, fa més ganes fer coses, o la gent pot fer més coses, no?
Però el que m'ha sorprès dels jocs és això, la quantitat de gent que havia a l'estadi, un estadi molt gros, de 60.000 persones, i estigués pràcticament ple totes les jornades, és algo que, com a esportista i paralímpic, l'audiència és molt més baixa, pel fet de que fa 20 anys ni se coneixia que hi havia Jocs Paralímpics, fa 10 anys se varen començar a donar a conèixer i a retransmetre per la televisió i ràdio, i ara ja ens donem a conèixer un poc més i fins i tot se coneix qualcun altre esportista. De fet, avui, i justament m'ha passat avui, m'ha passat per segona vegada en la meva vida, m'han demanat una foto per Palma. Oh. I això és una cosa que, si te la demanessin cada 2 minuts estaries fart, però com que me demanen un pic cada 3 anys, te fa il·lusió. Claro. I te reconeguin. I això crec que és gràcies en els medis de comunicació que van donant visibilitat en els Jocs Paralímpics i a l'esport adaptat. No només cada 4 anys, que és el que se feia abans, sinó més anualment, quan també feien campionat d'Espanya i d'Europa i del món, que també, fer quart del món o bronze en un campionat del món també serveix. Claro. Entonces, la visibilitat que se va donant cada pit més, això també fa que els estadis vagi més gent a veure'm-nos, vagi més gent, i en el final són experiències que els esportistes paralímpics ens fa més il·lusió viure, a part de la competició. Quin va ser el moment clau per fer la carrera esportiva? El que m'ha agradat des del primer dia que me va dur a la pista d'atletisme de Calvià l'any 2010, va agradar molt l'ambient, jo venia del futbol, que ja sabeu que no podia jugar més, però al final la discapacitat visual és degenerativa i va empitjorant i ja no podia seguir més, això està claríssim. I sabeu que m'encanta estar a l'aire lliure, fer esport des de ben petit, estar en moviment, i anar a la pista d'atletisme va obrir els ulls jo i a vosaltres per poder seguir fer esport. I la veritat és que no m'ha passat res especial ni cap moment clau perquè jo decidiés seguir o intentar dedicar-me a l'atletisme més professional, sinó que a poc anava fent bons resultats. Primer vaig classificar pel Campionat de Balears, després d'Espanya. L'any següent, sense conèixer el món adaptat del món paralímpic, ens varen ficar a la federació d'atletisme adaptat, perquè la primera temporada només competien nins sense discapacitat a nivell balear i nacional. I després vàrem descobrir aquest món i a partir d'aquí ja vaig anar al Campionat d'Europa, en els Jocs Paralímpics de Londres 2012, i a partir d'aquí, com que veus que vas traient bons resultats i que pots ser bo en aquest esport, vàrem anar seguint i no va haver cap moment clau com a tal, sinó que la progressió de bons resultats va donar-me a peu que podia dedicar-m'hi a això. És que va coincidir que el teu germà se n'anava a estudiar a Madrid, que acabava el futbol aquí, a Calvià, i tu era quan ja tenies molt de problemes de seguir la pilota en el futbol. I va ser quan varen dir, bé, com que Antoni deixa el futbol, doncs tu t'hauries de dedicar a un altre deport que poguessis divertir-te i passar-lo bé, que no sigui a través d'una pilota perquè no la veus. I com que corria tant, la veritat que corries molt, doncs van dir, atletisme, que tenim una pista molt guapa a Magaluf, i a veure si ja cors i te desahogues i te disfrutes. Sí, però i vas a començar i disfrutar. Mai haguéssim imaginat l'any 2010 que l'any 2012 per setembre estaríem uns Jocs Paralímpics a Londres corrent una final. Perquè vas començar i vas començar a córrer, vas començar a disfrutar i a cap d'un parell de mesos ja te varen apuntar i ja vas començar a guanyar tot en nins sense cap tipus d'adaptació. Entonces, claro, nosaltres deien, què passa aquí? Tot ho guanya tot, o sigui, pareixia que t'havien posat unes piles d'aquestes noves i a tope. I a partir d'aquí, claro, se van començar a fixar en tu el deport adaptat. I claro, si ja guanyaves en els que hi veien, diguéssim, imagina't tu en els que no hi veien, entonces ja te vas disparar i d'aquí ja te vas anar a Londres a tope. I molt bé, la veritat que sí. Mamà, la Cau mos ha preparat un joc en el qual hi ha dues respostes i m'has de dir una i la forma més breu possible. Vale. Començarem. Comences tu responent i després va jo. Vale. De matí o hora baixa? Hora baixa. I jo tries de matí, que és quan m'aixec i m'encanta el berenar i partir. Molt bé. La Cau, mig ple o mig buit? Mig ple. Jo també, mig ple.
Platja o muntanya? Playa. Jo també, la platja, amb aquest en la platja. Cuinar o demanar menjar a domicili? Cuinar. Demanar menjar a domicili. No som massa bon cuiner. La cao tot sol o en quelites? En quelites. Jo també, en quelites. Les coses ben fetes. Festa multitudinària o sopar en petit comitè? Sopa en petit comitè. Sopar en petit comitè, jo també. M'agrada la tranquil·litat. Veure una pel·lícula o llegir un llibre? Llegir un llibre, jo. Veure una pel·lícula. Cantar o ballar? Ballar. Jo no sé fer cap de les dues, però m'aquest en ballar. Cans o moixos? Cans. Cans, clarament. No són de moixos. I per acabar, la darrera, la cao fred o calent? La cau fred sempre. La cao ben fresquet, que a Mallorca fa calor. Està molt bé, sí. En fred. Ja arribam a la part final del programa i per acomiadar-nos, la cao mos ha fet un super regalàs. Mos ha duit una bossa de marxantatge per Aguilar e Hijos. A veure que mos han duit, mamà. La tenim per aquí i anem a veure quantes coses. La bossa pesa bastant. A veure, mamà, m'has d'anar dient un poc el que hi ha de dins. Un lacao, Miquel. Tu. Joan. Tenim un mira, lacao. Lacao. Què més tenim, mamà? M'has d'anar dient, no me dius res. Un litre de llet, lacao, per supost. Un litro de llet lacao. Sí. Un Oli. litro, un tetabrí de leche. Lacao, però. Què vol dir lacao? Què vol dir? Pues que és Quantes lacao. coses tenim? Ah, mira, que guapo. Ah, tenim de tot, per berenar i per fer-nos el lacao. Uns adhesivos. Un pin. I la bossa. Que és de tela. Exacte. Molt guapa. No, mos han fet Un bon regalo. jolines. Tenim de tot. Gràcies per escoltar-nos avui. La veritat és que ha estat un plaer poder formar part d'aquest podcast. Gràcies a Cef i a la CAO, a l'equip de direcció, l'equip tècnic, de rodatge, de redacció. Hem estat molt a gust i recordeu que també ens podeu escoltar a YouTube, a Spotify i a totes les xarxes socials de la CAO. Moltes gràcies i Gràcies. esperam veure's aviat. Adeu. Fins una altra.